Pues jo crec que en tot ha canviat, que estem més irritables, tothom allà on anem, la gent està més nerviosa i pues, bueno, sobretot pues, intentar que la gent pues, quan parli amb mi, pues, que donar-li ànims, venga, que todo se puede, vamos a tirar pa'lante i pues, ajudar la gent, sobretot és ajudar en tot el que se pugui, i el que faci falta. Amb quines dificultats m'he trobat? Pues, com dèiem abans, sobretot no, amb això dels confinaments i tot això, pues, no el poder estar al costat de les persones, no, així de tu a tu, sinó que és més per telèfon, sobretot no, quan els veus per la calle, pues, eso que notabas tú, que los 2 metros de seguridad, ¿no? Era como todo muy frío, muy... como que costaba mucho. Entonces eso también es lo que, ¿no? La dificultad, el hecho de no poder estar al lado de las personas y sobre todo, pues, mucho, pues, teléfono, correo, ordenador...